CRIS de Cruz Roja es un centro de rehabilitación e integración social para personas con trastorno mental grave. Entre nuestros proyectos de trabajo está todo el tema de la psicomotricidad, de la psicoeducación y los estilos de vida saludables y de la competencia social. Como todo deporte, la pilota valenciana tiene una serie de beneficios psicológicos para las personas con enfermedad mental. Por un lado, tenemos todo el trabajo respecto a la higiene, tenemos también una mejora en las competencias sociales, en la comunicación, en las interacciones sociales con los compañeros. Hay una mejora en la comunicación verbal, además de toda una mejora en la psicomotricidad y en su estado físico. También mejora la autoestima personal, la responsabilidad, la autonomía, ya que van ellos solos con el autobús al trinquet, y toda la independencia que tienen para desarrollar las actividades. Sabemos que si mejora su salud física, mejora también su salud mental. Vam començar en 2013 que el CRIS de Sant Pau de València ens va convidar a veure una partida en el trinquet de Pelayo i ens va agradar, vam contactar amb voluntaris que sabien del tema de la pilota i en el Club Pilotari de Castelló, que ens va donar tot el suport, i vam començar. Vam veure que era una activitat molt inclusiva perquè no necessites estar ni en bon estat físic, ni pel gènere, ni per l'edat. És un esport que pot practicar qualsevol persona. Al principi estava un poc assustat perquè no coneixia massa bé la problemàtica i no sabia molt bé com enfocar tot el tema en aquesta gent, però bueno, vaig trobar en seguida un suport per part de la Creu Roja i realment va ser fàcil. Jo ja tenia els meus antecedents, o sigui, en quant al tema de la diversitat, perquè jo sempre he considerat que la discapacitat i la diversitat té que ser un moviment integrador des del punt de vista cultural i humà. O sigui, jo crec que les societats s'han de regir per la seva cultura, la seva tradició i sobretot ficar en valor a les persones. I al final tots són persones, perquè en el món tots som discapacitats. En la societat, i en aquest cas la pilota, juga un paper important fonamentalment per dues coses. Una, per el seu valor cultural i els seus valors que té com a relació social, perquè té uns valors molt determinats. Sabeu que hi ha un jutge que diu falta o bona, la gent no protesta. El mateix jugador a vegades diu si és mala o bona. La gent està integrat dintre de les canxes de joc. Només queda el Tribunal de les Aules i la pilota valenciana en els arrels històrics que representa el joc de donar-se la mà, com si diguera. Quines coses positives mos pots contar de la pilota? Què t'ha portat a tu la pilota? Compañerismo, simpatía, sensibilidad también con los compañeros y muchas ganas de jugar con ellos y pasármelo bien. A més d'això, també la pilota és un esport molt elàstic. És un esport que molta gent se pensa que se juga en les mans, però en realitat se juga també en les cames. I fa falta, en cada moviment i cada cop de la pilota tens que ficar tot el cos. El qual vol dir que ens tenim que manejar des dels peus fins al cap. Això se tenen que fer exercicis d'escalfament, se tenen que fer després que es acaben les partides d'estiraments, i té uns protocols per evitar les lesions, però sobretot és un deport molt plàstic, és molt bonic. I a més és un esport nostre arrelat des de l'època dels grecs i que sol se manté a la comunitat valenciana. És molt respectuós perquè no necessita jutges, la persona sap quan s'ha equivocat, els punts es compten perquè saps quan has encertat i no has encertat, no n'hi ha dubtes, no n'hi ha discussió per el que ha passat. És un joc que vol que sigui bonico, que fluïsca, sentir la pilota, fer bones activitats, fer bones partides, i això és el que fa que te vagis enganxant, perquè és pim-pam, pim-pam, i tot, ai, que guai, i cada vegada millor. A banda d'això, no sols fem la pilota des del punt de vista esportiu, sinó que també compartim unitats didàctiques que
que es tracta d'arreglar-se les mans, de fer pilotes, s'ha explicat un poc la història també de la pilota, s'ha explicat també les regles i les dimensions de cada espai, de cada modalitat, han practicat totes les modalitats, després ells se senten més còmodes potser jugant al frontó, però per exemple la Madalena passada ja teníem previst jugar a la losa, que ja és una modalitat molt complicada, però ja teníem equip per a poder arribar ahí i jugar per damunt corda, o sigui, jugar a l'espai i a frontó està bé, però jugar per damunt corda ja era una assignatura pendent on jo crec que estem ja en condicions de poder fer una partida d'exhibició. I té moltes modalitats, aleshores pots començar potser en una modalitat com el raspall, que és més assequible per iniciats, i ahir vas perfeccionant, després la gent que té molta capacitat física li agrada més el frontó, i hem anat passant, perquè una altra nova modalitat que també tenim trinquetxa ahir darrere és el frare, que té unes diferències, és molt més ràpid el joc i tal. Quina és la modalitat que més t'agrada? A mi m'agrada més el raspall, que juguen molt bé. Per què t'agrada el raspall? Explica'm com se juga. Perquè ho passo bastant bé i m'agrada molt perquè se juga per la terra i per terra és més fàcil per a mi, perquè quan ser xicotet me va bastant bé. I José María, com se juga el raspall? Se va per terra i se gasten uns didals? Sí, se gasten uns didals a la mà dreta i a l'esquerra també. I se juga bastant bé per terra, se saca normalment i el raspall se juga per terra. I quina és la modalitat que practiqueu així al frontó, a part del raspall? El raspall és pla i corda. Cala i corda i galotxa. També. A Castelló, en Madalena, en el carrer juguem a raspall. Normalment els agrada jugar a frontó perquè és molt àgil, molt divertit i te vas motivant cada vegada. Ostres, que bé ho he fet, que ai mira, ahir provem l'esquerra, eixa volea, eixa saque... Molt bé. Sempre assessorats pels nostres voluntaris. Claro, que els voluntaris són els professionals, no? Són els professionals. Nosaltres el que fem a soles és ficar-nos la part didàctica, que és intenta-ho, prova-ho, no te frustres. Avui han millorat moltíssim. Se veu l'evolució de la gent que vas començar en pilota. Ha anat passant gent, han tingut grups d'iniciació, ara estem en un grup de perfeccionament, intentant veure si s'anima més gent a incorporar-se, sobretot xiques una altra vegada. Arribem i primer tenim una part d'hàbits saludables que és alimentació i hidratació. Esmorzem i després ja en forces ja ens col·loquem, calentem, sempre un calentament perquè si no te pots fer mal. I els distribuïm en equips per fer les partides i després anem rotant els equips, sempre buscant que hi hagi un equilibri. I al final fem estiraments i ja ens n'anem cap a casa. Cada un arriba i torna de forma autònoma perquè el que estem motivant també és el poder utilitzar els recursos de la ciutat, el bus, conèixer el que ens ofereix la ciutat. Sempre n'hi ha sempre una relació en el club pilotari, de fet el voluntari que tenim és del club pilotari també, i sempre estem molt coordinats per a que siga una activitat inclusiva. I l'esport el que té és que, i sobretot la pilota, és que acaba unint a les persones. Ja no eres una persona en enfermetat mental o una xica o un xiquet, eres una persona que t'agrada la pilota i que se te dona bé i que vols aprendre i que tens una activitat en comú de la que pots parlar, en la que pots interactuar. I molts demanden més que sols un dia a la setmana, per tant, poden participar en les activitats del club pilotari. Nosaltres fomentem que participen en altres persones, perquè, clar, l'activitat, ja hem vist que tenim tant de nivell que nosaltres ja no podem assumir aquest nivell, té que ser en grup d'iguals, en adults o en xiques que tinguin aquesta activitat. El nivell perquè s'ha millorat molt i s'ha... moltíssim. Avui en dia, ja des de fa més de 20 anys, hem encetat ja el moviment. De fet, ja anem a començar pront els campionats professionals de dones en la pilota, ja n'hi ha un planter de dones interessant, i tot això s'ha superat. La pilota ha passat de ser un joc a ser un esport. I hi ha un aspecte també que m'agradaria significar,
i és també la satisfacció, no? que li dona a una persona que a vegades ens pensem que estem ajudant als diners i no, realment el que te sents molt satisfet de veure el respecte que te traten, el carinyo que te donen i sobretot en el que aprens, no? Perquè a mi el més important en aquesta vida és aprendre, fer coses. I ells tots els dies tenen detalls que si no estàs en ells no pots comprendre mai aquesta situació. Jo des d'ací sí que convido a la gent a que es relacioni amb ells per veure la vida d'una altra forma. Ells tenen un punt de vista, donat les seves malalties, diferent al nostre. Però que siga diferent no vol dir que siga roïn, vol dir que aporta altre tipus de visió del món i de la societat. Volem interaccionar, volem conèixer llocs, gent i modalitats, i per nosaltres cada vegada que ens inviten a qualsevol jornada, en qualsevol lloc, a més entre els mateixos crisos, és una forma, i centres en general, és una forma de fomentar la interacció. Un partidet, unes jornades, fa que ens puguem retrobar almenys una vegada a l'any i poder disfrutar i veure com ha estat evolucionant i el que anem fent. Sí que hi havia una assignatura pendent, que era la integració també de la dona a la pilota. Ja fa 9 anys estem treballant aquest tema perquè la pilota en principi que era un tema de xics fonamentalment perquè se feien travesses, se jugaven diners. Entonces la gent que se jugava diners a la dona no la portava a la pilota. L'evolució realment estic satisfet. Abans hi havia un altre company que jo vaig ser el continuador de la seva llavor i jo ara porto 3 anys, este serà el tercer any que estic així i tinc que dir que estic sorprès de l'evolució.